Hi havia una vegada, en un món on tots els objectes estaven vius i parlaven, Acompanya l'Arqueto, vigila l'Arqueto, només perquè va néixer amb un problema. I quina culpa en tinc jo? Jo també tinc problemes. Sou vosaltres els que sembleu sords. Ei, ens fem unes fotos? Ai, sí, la selfie! Jo passo. Va, tia! Montse, unes selfies! Ai, Elisé, saps perfectament que una paràlisi als teus circuits fa que les hèlices et vagin més lentes. Els meus pares sempre m'estan a sobre. Deuen ser ells els que tenen problemes de circuits. Tinc una idea, Montse. Calla, Potsi, que estàs ficant la pota. Ai, no vull dir que tingui un problema, vull dir que potser... Calla. Ai, que potser que si va sola, pues que algú no l'entendrà. A les pel·lis, quan la gent s'enamora, diuen coses com «M'agrades perquè ets especial». Em trobes especial? benvinguts al torneig interescolar de botxa. Elisé té un tir complicat, gairebé impossible, però res està perdut. Si vols, pots. Si vols, pots. Llança, Elisé. Tu tens una cosa Ben diferent! que no té ningú. Ningú més que tu. Per molt que jo busqui, Entre la gent! no trobaré un altre igual que tu. Tothom és com és, ningú no és ningú. Tots som diferents i cap és com tu. Tu tens una cosa! Ben diferent, Que només tens tu. ningú més que tu. Per molt que jo busqui, Entre la gent, No trobaré un altre igual que tu. Que tu. oh! Jo també tinc nòvio.